des de fa uns anys, en la majoria dels barris de Gandia, els sopars són de tapets fins i tot en la platja. Sense oblidar el nostre Grau, sí, eixe barri on ara es realitzen tantes activitats i que algun faller repudia. Però més d'un dissabte va a sopar i a prendre alguna copa. És allí, en el nostre Grau i no en l'altre Grau, on comença la nostra peculiar història. Concretament en el pis de Neus i Miquel, un pis diminut, de 50 metres quadrats, atrotinat i amb corrents d'aire, però ple d'amor, al igual que la directiva local del PP. Malgrat això, es senten afortunats perquè és seu, i no com els pobres veïns de Simancas, que estaran un altre any de lloguer. Has sentit les notícies de Ràdio Gandia d'este matí? Uf, no he pogut, he estat liada, però he agafat el micro que estava damunt de la tele. És que m'han dit que l'Ajuntament va fer un mare magnum. Un mare què? Que van a construir un cirromà al Clot de la Mota. Es veu que la Setmana Santa ha resultat profundament inspiradora per als governants de Gandia. Tanta pel·lícula romans en la tele ha fet mostra en la particular imaginació del centurió de platges i pubs. Segur que ha sigut ell? Torró l'ha autoritzat a trobar en l'antic imperi el cartó pedra filosofal, el reclam turístic definitiu. Ai, és borxa, no són prou, massa beats. O massa intel·ligents per al coeficient mitjà intel·lectual. Més lluny, hauríem d'anar més lluny. I ja se sap. Tots els camins porten a Roma. Sens dubte, els turistes respondran amb entusiasme a la proposta. Qui en el seu satjuí rebutjaria gastar almenys un parell d'hores en un tossal perdut de Roma? En el cor de la platja de Gandia, la capital de l'amor, el mar on s'uneixen les estrelles. Passejos en quàdriga per primera línia de platja. Un exèrcit d'espartanos depilats en banyadors daurats. Cossos bronzejats exhibint musculatura. Xiquets perduts en el laberint del Minotaure, que estava a Grècia, però lluís més en la Roma del Clot de la Mota. Un mercat ambulant per a poder regatejar la compra de carcasses per a smartphones, matalafeix de platja... I sandàlies, això sí, romanes. També es podrà gaudir d'exquisits entrepans de calamars. Per descomptat, a la romana. I així fins a saciar la fam d'aventures del turista familiar que passa l'estiu a Gandia. Cal esperar que repetisca l'èxit del llatí Julio Iglesias, la vetllada de boxa i les corregudes de bous. Sense necessitat de tirar els cristians als lleons. Totes les nits, aquesta parella eixia a caminar fins al cor de la ciutat, on es trobava el gran consistori, i tornaven a casa preguntant-se què és el que hi hauria allí dins. Des de fa un any i mig, ningú ha vist entrar o eixir del gran consistori a un assessor de l'oposició, ni secretaris de grup, ni tampoc a regidors amb cap dedicació exclusiva. Bo, hi ha 12 que sí que entren i eixen, però són els del PP. Sí, per allò de les retallades. Tampoc s'ha vist Arturo, i no obstant això, misteriosament, s'adjudiquen a meitat juliol els xiringuitos a coneguts de regidors. Es continuen elaborant grans esdeveniments i programes educatius per a la MTV, que atrauen a turistes de tot el món a la nostra ciutat. Un dia l'alcalde, des del balcó del Gran Consistori, com si de la crida es tractara, va fer un anunci transcendental. Gandians, gandianes, vaig a fer-vos a la plaça del Prado un mercat municipal. Al jardinet, un pàrquing monumental. I al port, una drassana nord brutal. Tot això i més, sense enquadrar pressupostos ni pagar un duro als bancs. A més, obriré les portes del gran consistori per revelar tots els seus secrets a quatre ciutadans. Sabreu qui són els afortunats? Perquè seran els únics que els funcionen encara el bono de la visita. Aquestes declaracions no deixaren indiferent a ningú. La notícia es divulgà per tots els barris de Gandia, per mitjà de la ràdio, televisions públiques, vull dir privades, i premsa escrita, a excepció de Gente de la Safor, que per ordre del propi alcalde havia prohibit als seus qualsevol tipus de declaració o entrevista. A Neus i Miquel res faria més feliços que guanyar, però tenien molt poques possibilitats, ja que no havien renovat el bono de la bici, perquè el xec taronxo els havia deixat sense treball en hivern als ser naturals de Xeresa i Daimús. Però és llavors quan Miquel se n'adona del següent. Neus, i els nostres bonos de la bici? Per a què els vols, Miquel, si estan caducats? Tu dis-me on estan. En el calaix de l'entraeta. Visca! Ho sabia, visca! Què passa? De repent m'ha vingut una rescaldà i, efectivament, els bonos caduquen demà. Corre! Anem a provar sort. Tinc un pressentiment.
Tots els gandians desitjaven ser els afortunats. És per això que, al igual que els nostres protagonistes, tot el món isca al carrer a provar sort, formant-se grans cues a peus de les estacions de la bici. Miquel, queda molt. Portem 3 hores de cua i comença a estar cansada. Paciència, amor. Tan sols es queden 9 persones. Ja anem. Neus, passa tu la targeta, que amb els nervis no puc. Parto. A veure... Ara fica el codi... Ha sigut elegit per a conèixer el gran consistori. Iuhu! Ho sabia! Neus, avui és el nostre dia. Ara prova'm la teua targeta. Ha sigut elegit per a conèixer el gran consistori. Jo també! I ara què fem? Què fem? Corre, agafem les bicis i anem cap allà. Miquel i Neus arribaren a les portes del gran consistori. Allí trobaren els altres 2 afortunats que els acompanyarien, Vicent i Júlia. Al situar-se els 4 davant de l'entrada, les portes s'obriren automàticament i una veu coneguda els convida a passar. Benvinguts al Gran Consistori. Jo seré la veu que us acompanyarà durant el transcurs d'aquesta visita. Aquest meravellós edifici us guarda un fum de sorpreses. I vos ho dic de bona tinta. Jo, que estic jugat per l'alcalde, i provinc del més alt de la Federació de Falles, organisme on estem acostumats al avui dia en blanc i demà dia en negre, on ens agrada modificar tots els actes. E inclòs, ara tenim 2 falleres majors per assistir als actes. I com a novetat exclusiva també, som assessors d'imatge. Avui sóc amic teu, demà sóc enemic. El que importa ho fiquem a votació i el que no, ja m'apanyo jo. En fi, anem al gra. Això, al gra, que un poc més i ens conta tot el foc i flama. Sí, aquest era Pep, com heu pogut esbrinar. El mateix Pep és quasi tan enigmàtic com les seues extravagants propostes. Un anfitrió cortès, però molt poc convencional. No pensa en quasi res, excepte que en canvis. I si són per a copiar a la resta de juntes locals, millor. Es diu que Pep no ha eixit del seu despatx en anys. Per una banda, ha feinat escrivint twitters enverinats cap a l'alcalde o tot allò que feia olor al PP. I per altra, demanant més monumentalitat un any a les falles de tercera i a l'altre any que es gasten més diners en el museu. Això sí, sense minorar les aportacions anuals de 3.000 euros. És increïble! Mira, Miquel, són els equips de neteja on palompas. Amb l'increment de la taxa de basura i amb el preu que anem a pagar... Ja poden extraure muntanyes de caramels dolç de llet. Ui, què és això del costat, Júlia? És una espumosa cascada de xocolate. ¡Xocolate! En compte, Júlia, que cauràs. ¡Xocolate! A aquesta xica el fanatisme li ha passat factura. Que llàstima. Li ha passat igual com a eixa del PP, que tots es pensaven que era la seua mà dreta, la fan number one d'Arturo, la seua secretària personal. I en un tres i no res, ala, al CSICOM, defenestrada. Però això no li ha passat només al fanàtic. El que s'ha atrevit a qüestionar-lo també se la lleva de damunt. Ascens i allunyament geogràfic. Enveja, Neus, és tot pura enveja. No es preocupeu per ella. Ara, agafeu el vaixell que està atracat en la nova i remodelada drassana que pront servirà per aportar passatgers a Eivissa, junt a la que hauria de ser el moll dels megallots a la Copa d'Amèrica en 2007 o el Palau d'Orengo Piano en 2010. I així, en un vaixell traslúcid de caramel filat i en cap de dragó, on es podia llegir Grand Holiday, baixaren pel riu de xocolate, passant per davant de retorçuts arbres de bastons de caramel i d'herba de sucre mentolat comestible. La finalitat? Conèixer els llocs més emblemàtics relacionats amb la família valenciana més universal. Aquest vaixell no t'has conegut, Miquel? Ja estem obrint el caixó de merda. Acabes de fer com els polítics, que pareix que cobren sous per obrir calaixos i no per a solucionar els veritables problemes de ciutadans. Què passa, Neus? El creuer, que va ser organitzat per l'empresa mixta Gandia Pro Tour. Ara, 2 anys després, les xifres de l'embarcació fan aigües. En total, estimat amic, l'Ajuntament va pagar entre passatges gratis i buits, autobusos, avions, representacions i assumptes diversos, un muntant de més de 6.000 euros. Tots els regidors es van pagar els seus bitllets i només van ser gratis les persones que treballaven, els representants de Falles i Setmana Santa i la Companyia de Jesús.
als que cal afegir el que costaren les quatre cabalgades del cinquè centenari i el projecte de la Gandia del 2025. La situació actual és fruit de la irresponsabilitat de Torró. Et recorde que els concerts del passat estiu van costar més de 500.000 euros. Els que cal sumar els concerts d'enguany, l'Auditori del Soroll i el Mare Magnum. Que realitzi una auditoria per saber el cost del creuer. Que investiguen tots i cada un dels esdeveniments que organitza Gandia Pro Tour durant el primer any de legislatura del PP. Ai, el mort li diu al degollat qui t'ha fet este forat. Com el gat i el gos, així estaven a tot hora. I com que les dos portaven una vena als ulls, no observaven el magnífic paisatge. Per una banda, bombons de cirera i malví creixien en arbustos madurs i dolços. En una altra, cent esquirols ensinistrats de diversos partits polítics de la ciutat pelen fruites seques per a les xocolatines més ràpidament que qualsevol màquina. Heu vist, Vicent, eixos esquirols ensinistrats? Jo només veig lloc de treball. Són els connectats d'este govern, més de 55. Fa falta que li recorde a vostè els connectats de la passada legislatura? Ese soroll d'on ve? No ho sé, però no m'agrada. Algun veí enfadat que no pot dormir per culpa del soroll de la nova política d'oci i pandereta. Tanta compra de concessionaris, discoteques, pistes de birles, barets... O l'espolio de la televisió pública. Disculpa, el consistori ha cedit una sèrie de béns inventariats a les teles privades. Serà a la nova i única tele privada. En cap moment s'ha plantejat la possibilitat d'una venda o un trasllat dels equips i fins i tot un préstec? Es basa en la cessió gratuïta del material tècnic, fins que iniciatives de comunicació requerisca la seva devolució. Acabaran qualsevol vestigi dels governs socialistes, però insignificant que siga, com més pronte millor. Entretant, l'alcalde diu que no té diners i augmenta impostos, taxes, preus públics de cultura i esports. Per a gastar-los hem desestacionalitzar la platja. El PSOE va dilapidar milers d'euros en les cavalcades dels clàssics per als turistes i damunt aquests ni ho entenien. Han abandonat associacions retallant ajudes, han tancat la UPI, han pujat preus públics de la Universitat Popular i han marxinat al Centre Internacional de la Universitat de València, provocant que accedir a la cultura a Gandia ara siga més car que mai. Han tingut 28 anys i l'única cosa que han fet ha sigut donar-li l'esquena a la platja de Gandia. Per què no deixeu de fer oposició i poseu solució als problemes que vosaltres mateixos heu creat? O vos recorde que els primers turistes han tingut que esquivar forats per la platja? La culpa és del correu, d'ahir la demora en l'adjudicació dels xiringuitos. Això, vareu prometre que les famílies que antigament portaven els xiringuitos tindrien un tracte preferent a l'hora d'atorgar les noves concessions. I a la fi, ninguna família beneficiada. I damunt hem d'aguantar la frase de l'alcalde en el seu Twitter personal. Sigam positius i creguem en la platja de Gandia. I el que no se la crega, que es fique a banda i no moleste. Ja està bé de mentides. Han demostrat que tenen diners per al que volen. Pagarem per estacionar on abans serà gratis per a muntar un circ. Doncs hi ha qui viu del mamaran i de no residir ni pagar impostos a Gandia, o no, Rottweiler? El pitjor és que el propi alcalde, que prometia transparència absoluta, no ha complit la seva paraula. A la política no es ve a servir-se d'ella, sinó a servir. A servir-se dels curiosos negocis de la compra del centre comercial de la platja. O de l'edifici destinat a les dependències de policia a preus desorbitats. Per això l'alcalde es lleva el sou? Si l'informe sobre el seu sou és desfavorable, este tornarà la totalitat del que ha percebut, destinant-lo a una ONG. Han incomplit les tres promeses que li van portar a l'alcaldia. L'ara empleo, menys impostos i pots confiar. I avui hi ha 1.009 parats, més dèficit i es paguen més impostos. Una gestió que ha portat a la fallida a Gandia Pro Tour, a l'Agència de l'Habitatge i fins i tot a Iniciatives. I per parlar més del compte, vos han fet fora d'Iniciatives. Fer com fan no és pecat. Enmig d'aquest soroll polític i mediàtic, produït a propòsit per les demandes reals o suposades, els nostres amics disfrutaven d'un viatge de plaer fins que... Ese soroll altra vegada. No m'agrada. Algun veí enfadat perquè ha pagat 35 euros per a renovar la targeta daurada. Val la pena parar el viatge uns minuts per a fer-se compte del que ocorre. No m'agrada gens i el soroll ve de la sala de màquines d'aquest vaixell. Això és tan misteriós com els robatoris en l'edifici Tossal i en l'antic mercat municipal. O com els horaris de tancament dels pubs del Prat. No m'agrada. Pareix que el vaixell s'afona. Serà millor que anem nedant fins al pàrquing de la platja. A quin pàrquing? El que reclamaven els comerciants del Grau segons el que deia l'enquesta sobre els concerts d'estiu. Perdona, un estudi fet per l'Ajuntament en tota regla. Com els contractes per decret d'alcaldia que tenen la consideració de contractes menors? Pareix que el vaixell s'afona.
Serà millor que deixeu de tirar-vos encara que és més corrupte i fer algo. Els corruptes són els socialistes, que ens han deixat esta herència de deute desmesurat. Serà millor que fem algo. Vaig a baixar a la sala de màquines. I no a viva veu davant dels mitjans de comunicació. Eixe soroll... Pareix que algú està pegant colps. Qui està ahí? I estos a la gresca, com sempre. Déu meu, si està ple d'aigua, ens estem afonant. Qui està ahí? Em sent? Qui està ahí? Estic hasta la punta de la fava de la musiqueta. Tot el grau, tot per al grau. I hasta bé, home, que jo demà treballe. Bon home, no es preocupe que això ja s'acaba. I la meua fulla? Algú ha vist la meua fulla? I vostè qui és? Millor dit, què busca si baix? La carpeta estava així. On està la meua fulla? I la meua carpeta? Per favor, no veu que ens estem afonant? I a més, este home té un problema més greu que el seu. De veres, vostè tranquil, ara puig jo dalt i dic que pari la música. Lo mateix deien la setmana passada, i totes les setmanes saraos. Doncs jo acabin el generador i se n'aneu a la música a un altre lloc. Però no veu que ha fet un forat al vaixell? Doncs que ho pagui l'Ajuntament, que ells té diners per a tot. Ens afonem, ràpid, que ens afonem! No me ho fareu a morir! No me ho fareu a morir! I este de on ha eixit? Serà millor que ho deixem per a un altre dia. Mireu, això s'afona i avui ens estem portant moltes sorpreses respecte a coses i actuacions que no coneixíem. Com les promeses incomplides d'Arturo en Fitur, a més de l'estant ridícul per a una ciutat com Gandia. La presència a Fitur tenia un enfocament empresarial. Gandia no pot ser considerada una platja més, dins la Comunitat Valenciana. Les festes les deixarem per al govern socialista, al igual que la Casalla. I per vosaltres els gentònics. A més, el que deuríeu fer és pagar als proveïdors, en lloc de la construcció d'un camp de golf en la Marjal, o el rescat dels taxis. Almenys, en 2 anys, fem el que altres van prometre, i mai van poder o van saber portar endavant. Eres pitjor que Hugo Chávez. Què dic? Igual que Hugo Chávez en Alo Presidente. Perdona, però és una manera d'entendre els ciutadans. I pagar favors. Almenys, hem remodelat la plaça Major, Jaume I i la plaça d'Espanya. I també heu venut el solar de McDonald's per 50 euros. Amb els diners de la venda del solar, financiarem hasta 3 projectes. I pagareu factures de Qatar. T'enfades i te'n vas de la Mancomunitat sense pagar el deute. I també presenteu l'Urbanet, modificant després totes les parades. A més de gastar-vos, a saber, en publicitat, que ara no serveix de res. Almenys, som l'Ajuntament més transparent. I així... Mentre el govern municipal reconeix que ha deixat de pagar als bancs en una pràctica suspensió de pagaments en tota regla, al mateix temps que es reconeix que s'està a la vora del rescat financer, tenint en compte l'endeutament existent i de la caiguda estrepitosa dels ingressos a causa de la crisi, mentre es produeix un verdader impuestazo que els gandians notarem en els pròxims mesos i mentre retallen servicis elementals com l'educació depenent de l'Ajuntament se succeeixen, la desocupació continua augmentant malgrat el famós pla d'ocupació local. I, mentretant, arriben denúncies on no deurien, acompanyades de desqualificacions personals vergonyoses. O no, només mostra la documentació quan es veu forçat per la situació. I l'altre, l'oculta i contracta una firma jurídica de les més cares d'Espanya per anar a la Fiscalia. Això és l'Ajuntament de Gandia. Un vaixell a la deriva. Això sí. L'orquestra seguirà tocant la seua melodia mentre tot s'enfonsa.